Graven un festeig prenupcial de flamencs al Delta del Llobregat. Senyal que arriba la primavera. Que guapo. Aquí deixem puntualitzar una vegada més que la notícia no es refereix a dues persones de Bèlgica ni una parella ballant a tocs de taló al compàs d'una veu tràgica i un guitarrista amb patilles. Els flamencs són els animals roses. Exacte. Ja vam parlar alguna vegada que aquesta gent dels flamencs, diguéssim, músics o folclòrics, doncs tenen noms de verdura o llegums o marisc. Bueno, el tomatito, no? Habichuela, tomatito, cigala, camarón... És curiós, Llegums, verdura o marisc, És veritat, totalment. Dius, per què no tenen noms de, jo què sé, de... No ho sé, digue'm alguna cosa que... Bueno, no ho sé. Guetta. Sí, exacte. Per què no... Saps? Sempre hi ha el malnom al final, no? Sí. Doncs diu que els flamencs utilitzen el delta del Llobregat com a punt de descans i alimentació durant la seva migració. Una mica com jo què sé, com un que va per l'autopista utilitza les àrees de servei, aquestes que et fots un cafè laxant d'aquests industrials, a una llet que fa 3 dies que volta oberta per allà sobre el mostrador, amb un entrepà microscòpic de pa que és com de pneumàtic, amb formatge tallat amb làser, perquè és més fi, que pots fer lentilles, quasi bé amb aquell formatge, que et costa 17 euros, tot això, saps? Ara. Doncs l'àrea de servei dels flamencs és el Delta del Llobregat, Ah, exacte. I tu has notat que ha arribat la primavera? Ho has notat? Tu tens senyals, també? Bueno, d'entrada no ha arribat, però una mica sí que ho he notat. Però vull dir, ganes... Soc més a fora, soc més al pati... I ganes de còpula, també? Bueno, això potser no et diria tant. Potser no et diria tant. Ja, però de tot arribarà, També et fots gran, Pérez? Abans eres el rookie, i també ja vas venint, ja també...